Però tot i aquesta política antibicicleta que ha mostrat moltes vegades el Partit Popular, els veïnats i les veïnades de Palma tenen una intel·ligència molt ampla i aposten per la bicicleta. Cada vegada hi ha més bicicletes en aquesta ciutat, més bicicletes que se desplacen per anar a fer feina, per anar a l'escola, per anar arreu, no només per passejar o per fer esport, com alguns del Partit Popular consideren la bicicleta. Volem agrair tota la feina que durant anys ha fet massa crítica en aquesta ciutat i que ara ha agafat el relleu Biciutat de Mallorca, que sempre ha treballat per posar davant de totes les polítiques per fomentar la bicicleta. Tant que se facin polítiques serioses, amb un pla seriós d'implantació de la bicicleta en els nostres barris i a la nostra ciutat. Necessitem molt més ciclocarrers, més carrils bicis, més aparcaments segurs per bicicletes, implantar a tots els barris de la ciutat infraestructures per a la seguretat de les bicicletes. I en concret en els barris de Son Gotleu, el Rafal Vell, el Rafal Nou, el Vivero, Son Gibert, Son Fuster i les Palmeres. I com ja s'ha dit, demanem que s'ampliïn el carril bici pel carrer Indalecio Prieto i Vinamà, per continuar el carril bici de Jacint Verdaguer fins al carrer Aragó. Demanem que s'implanti els ciclobarris. És un concepte que demana que tots els carrers interiors d'aquests barris siguin transformats en ciclocarrers i que se situï la velocitat màxima de circulació entre 20 i 30 km per hora. Igualment demanem que s'instal·lin aparcament de bicicletes a totes les instal·lacions públiques d'aquests barris. És important que com a servei públic totes les instal·lacions públiques tinguin a devora un aparcament per a les bicicletes i, com no, fomentar el transport públic per reduir l'ús del cotxe, que CMT faci una inversió important en línies de qualitat en aquest barri.